Bona Xamscat, ens veiem una nova jornada a Touxi. En aquest cop entrarem a la regata i també anirem a veure com funcionen els nostres events. A veure, aquesta vegada ens trobem amb la febre amorosa d'arribar als nostres 35 objectius per aconseguir tots els nostres obsequis a baix. Fins ara hem arribat fins al número 15 i ara assolirem el 16. Per fer això hem d'anar aquí a les nostres tasques i aquí podrem veure els punts que hem d'aconseguir. Per exemple, hem d'enviar 5 helicòpters, 3 cofres, obrir o produir 10 ous. Començarem obrint els 3 cofres i a veure què ens toca. Entrem a l'Ajuntament amb les cartes, tenim tot ple, 97 amb un màxim de 100. Començarem, anem aquí a la casa de la sort i jugarem a veure què ens toca. Agafarem el cofre aquest de la dreta, obrirem el cofre i ens toca vidres. Hagués preferit millor els bitllets que els tenia a dalt, però no passa res, jugarem una altra vegada. Aquesta vegada agafarem l'altre costat i ens ha tocat monedes, 4.498 monedes. Segon cofre, ara el teníem al mig. Tornem a tancar, obrirem aquí, recollirem els sobres, els nostres trèvols i tornarem a obrir un altre cop la nostra tercera caixa. Aquest cop agafarem aquesta de l'esquerra, 3 piruletes. Bé, no passa res, i teníem els diamants, teníem aquí un diamant i 12 bitllets a la part de sota. Ja hem agafat aquest i hem assolit els 120 punts que ens toca, així que assolim l'objectiu a número 16, els nostres dinamites. Continuarem amb els helicòpters, anem aquí baix, fem helicòpters i enviarem un helicòpter. Un cop arribat, enviarem el segon helicòpter. En aquest cas no es pot enviar perquè fa falta un producte. Aquest sí que podem enviar. Enviarem aquest. Aquí tenim la seu de l'helicòpter, la parada de l'helicòpter que ara està volant, ara arriba. Un cop a l'heliport, arriba l'helicòpter, a veure, enviarem el nostre tercer helicòpter, en aquest cas enviarem aquest d'aquí, el tercer helicòpter, ja arriba aquí l'helicòpter a l'heliport, enviarem el nostre, aquest ens dona un bitllet. Enviarem el quart helicòpter, ja s'enlaira l'helicòpter i arriba l'helicòpter un altre cop a l'heliport. Amb aquestes que amb el pallasso aquest haurem arribat al nostre objectiu de 5 helicòpters enviats. Tindrem ja 10 punts més. Molt bé, 10 punts més. I ara en farem aquí, anirem aquí a la... Per agafar el pinso de les gallines, no ens arriba, hem d'anar a la granja aquí al camp. Al camp hem d'agafar el blat, amb el blat, farem blat, bastant de blat, tornarem a sembrar blat i agafarem pastanagues aquí. I amb les pastanagues i el nostre blat agafarem, anem aquí a la productora de pinso, aquí de gallines, i farem 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Agafarem els 6 pinsos per les gallines, anirem aquí i agafarem els ous i els donarem de menjar a les nostres gallines, que des de l'últim vídeo que vaig fer, com podeu veure, han canviat el seu disseny. Ara són més realistes. Agafarem els ous, es posen a dormir i ara els donaré el pinso. I amb aquest pinso es desperten i es posen a menjar nostres gallines. Aquí tenim la nostra tercera granja de gallines i ens donem també pinso. I amb això ja hem produït 15 ous i hem assolit el nostre tercer objectiu, la tercera tasca, que és això. Molt bé, Xamscat. Aleshores, ara tanquem i anirem aquí a la regata. De moment anem bé i agafarem
aquest d'aquí, fer coets, i començarem a la tasca de fer coets. 150 punts per fer coets. L'objectiu de la nostra, aquí, de la febre amorosa, com aquí, hem d'anar a tasques, aquestes aquí, i hem d'assolir blaus i verds, o fer bola a bola, combinar dos boles d'arcs de Sant Martí. Molt bé, doncs estem aquí a la partida, entrem a la partida. En aquest cas, tasca és difícil. Difícil, 150 punts. Jugarem i a veure si ho podem assolir. Com aquest és difícil, començarem agafant els poders aquests extras. I jugarem. A veure què ens hi trobem. Primer intent fallit. Ara anirem pel segon intent. Tornarem a intentar. Següent intent també fallit. Haurem de provar el nostre... No podem sortir. I ho tornem a intentar amb el nostre tercer intent. Bola, fletxes, podem fer moltes fletxes. A veure si podem agafar. Vale. Aquí agafem l'helicòpter i amb aquest passem al següent nivell. Ja que no el passem pas perquè és molt complicat aquest, és bastant complicat. Tornem a provar amb el nostre quart intent. Tampoc hem assolit aquest objectiu que ja com he dit abans és nivell difícil, haurem de provar amb el nostre cinquè intent. Tampoc hem assolit amb el nostre cinquè intent, aleshores ens queda ja sense intents i sense vides. No passa res, ho provarem en una altra estona. En 0 vides, a nivell difícil és bastant complicat assolir-lo, no passa res. A la propera ens hi tornem a provar. En aquest cas, això sí, hem assolit els blaus i els verds per les nostres tasques i hem aconseguit els 30 punts. Per una part, una cosa dolenta, per la part de l'altra, una cosa bona. Doncs bé, Chamscat, de moment deixem el vídeo aquí, a la nostra ciutat amorosa, a punt d'arribar el dia de Sant Valentí, i aquí podeu veure una mica com està quedant tota la ciutat. Una mica canviada des de l'última vegada que es va veure, sobretot a la banda de més lúdica i la banda d'aquí del cinema, i al costat de la platja ampliant els nostres territoris. Fins ara, Chamscat, ens veiem al nostre proper vídeo. Adeu!